J. Hernáiz patrocina este informativo. Gandia rebrà una nova ajuda de 2,4 milions d'euros per a inversions turístiques. En marxa el dispositiu per a Tots Sants de Gandia i en l'obertura del cementeri als 8 del matí. Incivisme al Castell del Rebollet i noves inversions de millora. El director general de Turisme, Eric Campos, ha participat este matí en la mesa de turisme celebrada a l'Ajuntament de Gandia per a donar una bona notícia per a la ciutat. La conselleria ha donat el vistiplau per afegir a Gandia el Pla Territorial de Sostenibilitat en Destinació Turística, la qual cosa suposa una nova ajuda de 2,4 milions d'euros per a la ciutat, que serà destinada a millorar la unió entre Gandia i el Grau, entre altres mesures. El director general de Turisme, Eric Campos, destacava que Gandia ha fet els deures i ha presentat un pla de sostenibilitat turística en destí extraordinari a través del fons Next Generation, tant que la Generalitat ha decidit incorporar-ho al seu propi Pla Territorial de Sostenibilitat en Destinació Turística, que s'espera sigui aprovat pel Govern d'Espanya a mitjà de novembre i que suposaria una nova inversió per a Gandia de 2,4 milions d'euros. És una inversió de 2,4 milions d'euros, però que a més se suma a un altre pla de sostenibilitat turística en destí, en aquest cas de finançació ordinària, que va tindre una subvenció en torn a 3 milions d'euros. En aquest cas aportàvem en parts iguals l'Ajuntament, la Generalitat, que va ser quasi 1 milió d'euros, i el Govern d'Espanya un altre 1 milió d'euros. I, per tant, sumant els dos plans de sostenibilitat turística en destí, estaríem parlant de, clar, de quasi 5,4 milions d'euros, no? Campos ha destacat la qualitat turística de la nostra ciutat i la seva estratègia, que es veu ara recompensada amb aquesta nova ajuda. El director general assegurava que aquests plans de sostenibilitat es concreten en dos objectius clars: millorar la unió entre l'interior o la ciutat i la platja i promocionar el seu patrimoni cultural, i desestacionalitzar el turisme. Jo resumiria les dues coses que incorporen els dos plans i que estan el repte que tenim com a destins turístics, que són, per un costat, el unir el nostre interior i, en aquest cas, el destí urbà, però també recursos culturals i naturals, en els recursos de sol i playa, en el producte de sol i playa, i generar tot un multiproducte. I això està relacionat amb l'altre objectiu que tenim, compartim Gandia i Moratros, que és la desestacionalització. En aquest sentit, el regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, ha avançat que es treballarà en la promoció internacional de Gandia i que aquesta subvenció es podria concretar en continuar millorant l'enllaç entre Gandia i la platja i el patrimoni cultural de la capital de la Safor. Sabeu de que nosaltres tenim el repte d'anar unint Gandia i el Grau, o sigui, fer aquest trajecte, aquesta separació d'apenes 2,5 quilòmetres, fer-la més atractiva. Anirà per ahí, en una important inversió econòmica que complemente l'actual connexió, i després anem a continuar posant en valors els nostres patrimonis. El patrimoni cultural, medioambiental, serà essencial, i en aquest cas, seguint la línia del Bairen, incorporarem nous elements patrimonials per a fer donar més excuses que complementen el nostre destí. Gandia ja té llest el dispositiu per al Dia de Tots Sants, una cita que compta amb un ampli desplegament tant de seguretat, mobilitat i trànsit com de l'operatiu del cementeri municipal. La gran novetat respecte a anys anteriors és precisament l'horari del cementeri, que obrirà una hora abans de l'habitual, a les 8 del matí. Serà des d'avui fins al dia 1, el dimarts, i les visites conclouran a les 18 hores. Un cementeri municipal que s'ha condicionat en aquest últim any a la inversió superior als 350.000 euros, com ha recordat el regidor de Serveis Bàsics, Miguel Ángel Picornell, i que ha permès la creació de nous nínxols, així com la reforma de carrers. El regidor ha detallat que per a aquests dies el cementeri comptarà amb el 100% de la plantilla d'operaris a la disposició dels visitants per atendre qualsevol qüestió, i davant l'afluència de persones s'han incrementat també el nombre de contenidors. Tota la plantilla del personal treballarà al 100% des d'avui i fins a l'1 de novembre. S'han instal·lat 15 contenidors dels grans, més que sumar als ja existents per a la recollida de restes florals i altres, i s'han instal·lat altres 27 contenidors més menuts per a la recollida constant per part dels operaris del cementeri de restes procedents dels contenidors de més capacitat.
s'han adquirit i posat a disposició dels usuaris 50 graneres de neteja, 50 recollidors addicionals als existents habitualment i els corresponents poals. En l'operatiu de mobilitat, el regidor titular del departament, Nacho Arnau, ha explicat que el dispositiu començarà el dissabte, ja que es preveu que el cap de setmana hi hagi moltes visites al cementeri municipal. El servei de la policia local tindrà torns de matí i vesprada amb 4 gestes per torn, mentre que també hi haurà un operari de mobilitat en cada torn. A ells es sumen els serveis sanitaris amb ambulància i l'equip mèdic, així com voluntaris de protecció civil. De la mateixa manera, el transport de la Marina tindrà un horari especial estos dies i Nacho Arnau confia que les retencions siguin mínimes i que no hi hagi problemes en un pàrquing que compta amb 400 places. En quant al servei de Marina Gandiense, sabeu que tots els anys pues, hi ha uns horaris especials per aquests dies i començaran l'eixida des del Grau a Gandia a les 9 del matí fins a les 18 hores de la vesprada. I en quant a Gandies o cementeri Grau, serà de 9:30 del matí a 18:30 de la vesprada. En quant a lo que és, perquè també ens preocupa, sabeu que altres anys també ho hem tingut que organitzar, tenim allí els aparcaments, els pàrquings, en una cabuda de pràcticament 400 vehicles, no creiem que n'hi hagi problemàtica en quant als pàrquings. Vins de diferents tipologies, cava i tapes s'ompliran l'espai del Mercat Municipal del Prado des de demà dijous 27 fins al dissabte 29 d'octubre. Tal com explica la responsable de Polítiques Econòmiques i Comerç de Gandia, Vicenta Ferrer, és la tercera vegada que el vi protagonitza Fira Mercat Gandia, però amb la diferència de que en aquesta edició es du a terme sense la denominació d'origen d'un territori concret, que fins ara era comú per a tots els expositors. En aquesta edició, els cellers de Gandia no acudiran a la cita, per qüestions d'agenda, segons ha indicat Ferrer. La responsable de l'àrea assegura que intenten que els comerços de Gandia estiguin en les fires, però no sempre és possible. Així i tot, sí que participen entitats vinculades amb la ciutat, com ara la distribuïdora de begudes alcohòliques Herreros i Cendra. Pues saps què passa? Aquestes coses, com les programes, en molt de temps d'antelació i fins a l'últim moment no te confirmen, pues això és el que ha passat. Però bueno, jo crec que també pues, és una oportunitat de conèixer el vi, sí que estan representats, pues, bueno, pues, les tapes sí que estan representats, tots el gremi de pastissers estan, està Guerola, està el Bar Prado, però sí que és de veres que bueno, però és que si no, a veure, no podries fer mai, entonces no podríem fer mai una fira del vi. La responsable de Polítiques Econòmiques i Comerç de Gandia aprofita per a realitzar un balanç de la fira immobiliària, desenvolupada fa uns dies en Fira Mercat. Ferrer ha apuntat que a esta cita van acudir 780 persones, a números similars a la Fira de Reformes, ja que ambdues són fires molt tècniques. Són fires tècniques, que tant la de Reforma com la esta no són fires que ja de per si aglutinen la gent que va aglutinar la del vi o som el que mengem o aulet modo, val? O sea, nosaltres ja contem en això. Però bueno, la valoració ha estat bona. Seguim amb les entrevistes realitzades a les persones que van a rebre algun dels premis Grup Ràdio Gandia que lliurarem el pròxim dia 4 en el Teatre Serrano de Gandia. En la categoria d'empresa, com ja els vam informar, el premi anirà per al Centre British School Gandia. El director general del grup British School, Xati Balseira Gandia, Frank Corbí, es mostrava agraït en rebre este premi perquè, com ens comentava durant l'entrevista, l'activitat educativa no sol ser molt tinguda en compte en convocatòries de premis i reconeixements. El centre de Gandia va obrir les seues portes fa ara 7 anys. Corbí destaca el sistema educatiu britànic que es desenvolupa en els centres British School, que, segons les seues paraules, busca l'excel·lència amb activitats que fomenten les ganes d'aprendre de l'alumnat. És una educació muchísimo más, evidentemente es toda en inglés. Nuestros alumnos son totalmente nativos, pero hay algo muy importante que es cómo aprenden. Aprenden de una manera muy diferente a la española, aprenden de una manera en la que el alumno disfruta, el alumno juega, el alumno hace, el alumno investiga, manipula. No se aprende desde la teoría, se aprende desde la práctica y eso genera que la experiencia del aprendizaje para el niño es un placer, es divertido, es curiosea.
El Centre Històric Comercial de Gandia ha celebrat una nova edició de la seva gala de premis amb 5 categories per a reconèixer alguns dels seus associats. Una nit de reconeixements a l'esforç dels comerciants. Una gala de premis Centre Històric Comercial Gandia que va tindre lloc en el Palau Ducal, en una sala de corones plena de comerciants que no van voler perdre l'oportunitat de recolzar alguns dels seus companys d'eixet teixit comercial de la zona del centre de Gandia. El Premi a la Digitalització ha sigut per a Benimir, Premi Emprenedors per a Ferragut Moda, Nova Imatge i Innovació per a Garabart, Premi Trajectòria per a Confecciones Julio Climent i el Premi Honorífic ha estat per a Arturo García, fundador de Confecciones Milán. Pròxim divendres, a partir de les 9:15 de la nit, després de l'informatiu, podran veure un programa especial dedicat a tot el que va ocórrer en esta gala dels Premis Centre Històric Comercial Gandia. El president de l'entitat, Pedro Izquierdo, reconeixia l'esforç diari de tots els comerciants. Esta noche es una noche de fiesta y de premios. La verdad no ha sido fácil elegir a los galardonados de entre todos los asociados, porque todos sois merecedores de ellos. Traslado mi más sincera enhorabuena a todos los premiados esta noche. No quiero terminar sin transmitiros la ilusión con la que estamos trabajando en el equipo del Centro Histórico para vivir una campaña de Navidad muy especial, en la que volveremos a disfrutar de una Open Line de especial y muchas más acciones que os iremos desvelando. Y, por supuesto, dirigirnos hacia un 2023 con el único objetivo de modernizar, mejorar y hacer crecer nuestros negocios. La propera setmana comencen obres al Castell del Rebollet, a la Font d'en Carròs. Els treballs es denominen Projecte de Consolidació i Estudi Arqueològic en el sector oriental del Castell del Rebollet i té un import de 56.000 euros, finançats per diferents administracions. Esta nova inversió contrasta amb el poc respecte que s'ha observat amb l'atemptat que ha sofert precisament el Castell del Rebollet, amb diferents pintades en estos murs que formen part del patrimoni històric municipal. Des del consistori de la Font es reclama civisme a la població i sol·liciten ajuda ciutadana per a intentar localitzar a les persones que han realitzat estos actes vandàlics. De fet, en estos moments l'Ajuntament Fonter ja ha interposat la corresponent denúncia davant la Guàrdia Civil per a intentar identificar els autors de les pintades. El Club Atletisme Safor Teica ha fet història este cap de setmana i és que el seu conjunt masculí cadet va aconseguir la tercera plaça a la final A del Campionat d'Espanya de Clubs U16 que es va celebrar dissabte passat a Castelló a les pistes de Gaetà Huguet. Els joves atletes van fer una magnífica competició donant la sorpresa i alçant-se amb la medalla de bronze amb un total de 84 punts, superant en 5 l'Alcampo Escorpió de Saragossa, que va ser quart. El Club Atletisme Playas de Castelló va aconseguir el títol seguit del Trops Cuevas de Nerja, que va completar el podi en segona posició. La resta d'equips van ser l'Hospitalet Atlètic de Catalunya, que va ser cinquè, el Sprint de Madrid, sisè, València Club d'Atletisme, setè, i el Trotasierra de Màlaga, que va ser el vuitè classificat. És la primera vegada que el club aconsegueix classificar el seu equip masculí entre els 8 millors combinats cadets d'Espanya, cosa que ja era tot un èxit, doncs ser tercers és completament fer història. L'equip Roguet va aconseguir 3 victòries parcials, imposant-se en els 1.000 metres llisos amb Xavi Cabanilles, que a més va ser rècord del campionat, també als 3.000 metres llisos amb Diego Lledó i en el llançament de martell amb Aaron Córcoles. Per la seva banda, va ser segon Adrià Pérez en javelina i tercer Ricardo Carcelén en els 300 metres llisos.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.